Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. €300.000 de la Diputació per a complir amb el compromís de restaurar el campanar de la Seu. Inici de la UEG en la presència de l'oncòloga Anna Lluch. El càncer és avui, malgrat tots els avanços aconseguits, un dels problemes de salut més important en la major part dels països occidentals. Per la seva freqüència i letalitat, el patiment humà que provoca, els recursos sanitaris implicats en la seva assistència i els nombrosos interrogants oberts sobre la seva etiologia. No coneguem d'on ve, no coneguem quina és la causa primera. Amb arguments com este, començava el divendres passat la Universitat d'Estiu de Gandia amb l'acte institucional de la conferència de l'oncòloga Anna Lluch. Però ha estat avui dilluns quan ha donat inici l'activitat educativa i lúdica. Demà participarà el politòleg Sami Nair, que torna a l'UEG per a parlar dels moviments migratoris al Mediterrani, mentre que el dimecres visita Gandia l'excorresponsal del periòdic El País a Rússia, Pilar Bonet. El dijous, una taula rodona, moderada per Javier Velasco, abordarà qüestions relacionades amb la salut mental. Les activitats conclouran el divendres amb la intervenció del periodista Miquel Alberola, que parlarà sobre informació i tabú. Però anem amb la crònica de l'obertura de la UEG del passat divendres, en la qual en primer lloc intervenia el que durant diversos anys va ser el seu director, Joan de l'Alcázar. El professor donava algunes de les claus per la qual la cita acadèmica de l'estiu puga transmutar-se i es garantisca el seu futur. Pel que fa a la Universitat d'Estiu, tenim un repte important a afrontar. Fets els 40 anys que avui commemorem i celebrem, és hora de redefinir la proposta a la llum de les noves realitats que ens obliguen a actuar. El nou tipus d'estudiant, les innovacions en la pròpia institució universitària, les plurals vies de generació i transmissió dels coneixements, les novíssimes pautes de comunicació i de difusió de la informació. Hem de reflexionar sobre la proposta de l'estiu i crec que hem d'enfortir els lligams amb altres entitats, singularment amb els ajuntaments de l'àrea de la Safor, liderats per Gandia. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, feia un repàs a la llarga trajectòria universitària de la ciutat i com la UEG ha servit per a que el far del coneixement arribi a tota la ciutadania. Fa 40 anys, els primers dirigents de les noves administracions democràtiques començaren a reeditar la capitalitat de la Gandia universitària, que va enlluernar el 1547 la primera universitat jesuítica del món a les Escoles Pies. Amb la intenció també que la transgressió del pensament, que el far del coneixement arribara a la societat sencera. No hi ha major progrés pensar en aleshores, pensem ara, que el desenvolupament personal i en dignitat, amb formació i coneixements dels nostres ciutadans. La rectora de la Universitat de València, Mai Mestre, feia un repàs pel que han estat les fites més destacades d'estos 40 anys d'història de la UEG. D'igual forma, la màxima representant de la institució acadèmica es referia a l'actualització i evolució que ha sofert la UEG en els últims anys. La Universitat de València, en esta descentralització, obria així una nova era de relacions amb l'Ajuntament de Gandia que ens va dur també a l'obertura de la seu permanent de la Universitat de València a Gandia sota la denominació Centre Internacional de Gandia amb la vocació de projectar la ciutat de Gandia al món. Una projecció de la mà d'una universitat global com és la nostra universitat. I l'oncòloga Anna Lluch aportava xifres per a l'esperança. Malgrat l'increment de casos, afirma la investigadora que les morts per càncer s'estan reduint al ritme d'un 1% anual. Des del començament dels anys 90, a pesar del continu increment de casos, la freqüència de les morts causades pel càncer ha disminuït a un ritme mitjà de quasi un 1% anual. Aquest progrés
ha portat a xifres globals de curació del càncer pròxims al 60%. La Diputació de València ha aprovat en la Junta General Extraordinària de juliol una subvenció directa de 300.000 euros per a la restauració del campanar de l'insigne Col·legiata de Gandia. Recordem que el president de la Corporació Provincial, Toni Gaspar, avançava al març del passat any la col·laboració en un projecte en el qual també participen la Generalitat i l'Ajuntament i que, amb una inversió propera al 1 milió d'euros, servirà per a rehabilitar esta icona de la Safor i del patrimoni històrico-artístic valencià. Els 300.000 euros que la Diputació lliura ara a Gandia serviran per a començar una obra molt important en la qual participarà un equip humà composat per 40 especialistes en arqueologia, fusteria, metall, marbre, pintura, electricitat, vidre i construcció, entre altres professionals qualificats. La subvenció és plurianual i les obres poden executar-se fins al 31 de desembre de 2025, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. La primera part del projecte de restauració del campanar de la Col·legiata compta amb un pressupost de 324.000 euros. El document detalla la maquinària de precisió i els materials necessaris per executar la intervenció, tant en la part interior com en l'exterior del campanar. L'Ajuntament de Gandia ha comunicat a l'empresa Acciona, actual prestadora del manteniment integral de les instal·lacions del poliesportiu municipal, des de juliol de 2019, que ja s'ha extingit la relació, per la qual cosa els 8 treballadors que exerceixen allí les seues funcions haurien de ser subrogats per l'Ajuntament. No obstant això, segons el sindicat, fins al moment esta circumstància no ha estat admesa pel consistori i no s'ha produït per la seva part cap comunicació a la representació legal dels treballadors que ostenta UGT, on s'admeteixga la continuïtat del lloc de treball i el compliment i observança estricta de la legalitat que obliga a la subrogació. Segons UGT, tot apunta al fet que l'Ajuntament, i citem textualment el comunicat, actuant de forma clarament contrària a la legalitat i de forma irresponsable, pretén esquivar amb subterfugis la seva obligació de subrogació, substituint els treballadors que tenen dret a mantenir-se en el seu lloc de treball per altres temporals inclosos en una borsa de treball. Pel que sembla, com apunta el sindicat, tot això amb el suposat objectiu de realitzar en els propers mesos una nova contracta amb una altra empresa, la qual cosa per a UGT és un frau monumental i una brutal agressió als més elementals drets dels treballadors. Pel que fa a la contestació de l'Ajuntament de Gandia, vingut per boca del regidor de Recursos Humans, Adrián Vila, el socialista afirma que continuarà prestant-se el servei de manteniment de les instal·lacions esportives, fins i tot que la intenció és millorar el servei. De fet, només cal recordar les contínues queixes d'usuaris, per exemple, de la piscina coberta o de les pistes poliesportives. Gandia ha de ser, com a municipi turístic, una ciutat compromesa contra el frau dels apartaments turístics il·legals. Són paraules del secretari autonòmic de Turisme en funcions, Francesc Colomer, que en una recent visita a la platja de Gandia indicava la necessitat d'abordar aquest problema per part del futur Consell, la lluita contra l'economia submergida. Colomer situava tots els ressorts de l'administració autonòmica com a elements necessaris per a enfrontar-se a aquest fenomen que qualificava de global, encara que amb major presència en les zones costaneres. I jo crec que és una història com tota l'economia submergida, com tota l'economia clandestina, que és un deure de responsabilitat i un deure de fer front i posar tots els instruments que tinguem a l'abast per a combatre un fenomen que no és de Gandia, ni és valencià, ni és d'Espanya, que és global. Que jo ho veig també en el que ha de ser la defensa de l'empresa reglada, de l'empresa turística. El secretari autonòmic de Turisme en funcions afegia que és una errada criticar a l'empresari pel fet mateix de ser-ho i el que cal fer és situar-se a favor de l'empresa reglada. Explicava Colomer que un empresari crea riquesa i dona ocupació i per tot això és digne de tot el respecte. És un error criticar al món de l'empresa. L'empresari que cotitza, que genera riquesa, que genera reputació, que genera ocupació, mereix tot el respecte. I una de les formes de respectar el món de l'empresa, del teixit productiu real que tenim, és combatre l'intrusisme, la competència desleal, les rentes opaques, etc., el frau fiscal, etc. Per tant, hem de fer el possible. De fet, per a ser un municipi turístic, i Gandia ho és, hi ha de tindre un compromís protocolitzat de contribució en la lluita contra l'intrusisme, perquè és una lluita de tots, és una lluita de tota la societat. Recalcava Colomer que la lluita s'ha de focalitzar en l'intrusisme, en este sector. I per això combatre l'intrusisme és imprescindible, no? En un destí turístic i en la primera trinxera de defensa d'un destí turístic, que és la ciutat turística.
Almas de desguace es el título de la primera novela del gandía Mariano Lloret. Asegura ser un escriptor metòdic, amb un guió clar després de moltes hores d'analitzar i pensar. Almas de desguace és una novel·la negra, encara que sense detectiu. El seu protagonista és un antiheroi que es mou per un món que sí és propi d'una novel·la negra. Mariano Lloret compta amb diversos premis de textos teatrals i ara s'estrena amb esta novel·la publicada en Editorial Pergamino. Es podria catalogar com un thriller o un thriller negre, perquè n'hi ha, bueno, les típiques circumstàncies d'una novel·la negra, els suburbios, els llocs foscos de la societat, la violència, els pecats. Jo dic que és una novel·la on apareixen de 7 pecats capitals, 6. Llevant de la gula, estan tots allà. Bueno, hi ha algun més que m'ha inventat jo. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.